La seqüència que hauria pogut ser. Les grans dificultats del rodatge de Sierra de Teruel, durant la guerra, queden ja reflectides en aquesta primera seqüència, a partir de la bibliografia, i, amb un total respecte, s'han intentat completar els plànols no rodats, prenent com a base el guió original. Sierra de Teruel. Seqüència primera. Inclou plànols no rodats. Sierra de Teruel havia d'obrir-se amb un bram de bou. Que es fondria amb el soroll del galop d'un ramat espantat. Pel fragor de la batalla. Los rebaños se echan a correr ante las ametralladoras de los moros. En la versió francesa, 1945, s'intercalen rètols per substituir els plànols no rodats. El motor de la derecha arde. El tren de aterrizaje. ¡Tu madre! ¿Lo saca, sí o no? ¿Qué hacéis ahí atrás? Rivelli! ¿Me oyes? ¿No ves dónde estamos? Els aviadors despengen els extintors de la paret i comencen a córrer. Los extintores. Hubieran hecho mejor en tirar. Los heridos. ¿Cuántos heridos hay dentro? ¿Cuántos viven? En primer pla, la part davantera de l'avió. El motor en flames al costat contrari. Els cops, donats pels ocupants des de l'interior. Malraux hauria volgut el requiem de Gosset. Peña. Van traient els ocupants de l'avió estavellat. Los del Juárez. Sin novedad. Un herido leve. Corro al teléfono para informar. Tú ocúpate de esto. Se necesita una camilla. En un pla més proper, el cadàver de Marcelino. L'ambulància parteix cap als edificis. Una desena de persones la segueixen. Aquest pla s'enllaça amb el primer de la seqüència següent, amb una dissolució de 72 imatges.